Sonia Franquet ha entrat per la porta gran a les competicions internacionals amb una brillant actuació a la prestigiosa H&N Cup Munich, celebrada al Camp de Tir Olímpic de Múnich del 24 al 28 de gener. En aquesta competició, que ha tret a més de 500 tiradors i tiradores de 44 països diferents, Franquet ha tornat a demostrar el seu alt nivell després d'haver aconseguit el rècord d'Espanya de tir a finals d'any. En la prova de pistola d'aire comprimit, a una distància de 10 metres, on van participar 56 tiradores de l'elit mundial, Sonia Franquet va pujar al podi malgrat haver estat absent en l'edició del 2023. Una medalla de bronze que es va penjar en la segona jornada, només superada per la sèrbia Zorana Arunovic, medalla d'or, i Olena Kostevich d'Ucraïna, amb medalla de plata. A la sèrie classificatòria, Franquet es va situar en una merescuda setena posició amb 574 punts. Destacant en la primera jornada, va aconseguir una notable cinquena posició. En la sèrie classificatòria general, va assolir la quarta posició amb 576 punts. Paral·lelament, va participar en la modalitat mixta per equips, fent parella amb el tirador canari Carmelo Rodríguez, i va acabar en la trentena posició amb un registre combinat de 563 punts. Les aportacions de Franquet, amb un total de 281 punts, i Rodríguez amb 282 punts, van contribuir a l'actuació global de l'equip.